Gaeta significa doncs, aquest espai de justícia, de democràcia, de retrobament amb un mateix, de, també de reafirmació col·lectiva. Partint d'aquesta idea he intentat que el llibre tingués com tres eixos, un de més personal, de gestió emocional, de gestió sentimental, un altre eix és més polític, crítica social, i un altre de més geogràfic. No? La cançó d'autors, a part d'un gènere musical, és un mitjà de comunicació, jo crec que en aquesta vessant social de la cultura, que és la de compartir una manera d'entendre el món, ens forma no, com a persones des d'una perspectiva autocrítica, crítica. La cultura és un dels pilars fonamentals de qualsevol societat i que per tant s'ha de respectar i s'ha de cuidar, com també s'ha de cuidar la sanitat i l'educació. La meva manera de posar el meu granet de sorra en aquesta lluita, en favor de la cultura, en favor de les llibertats i en favor del meu país, va ser reproduir o imitar cantautors. Vull estar les nostres mans, les mans del nostre país invisible. La valoració personal és molt positiva. Després, evidentment, s'hauria de fer referència a les dificultats com a treballador cultural, no? Per tirar endavant aquesta tasca, la política cultural que hi ha a l'estat espanyol que dificulta cada cop més poder desenvolupar-nos com a treballadors no, en el nostre àmbit. A banda d'això, la valoració és positiva perquè he tingut l'oportunitat de treure 4 discos al mercat, he tingut l'oportunitat de fer més de 1.000 concerts. Em sento molt content no, i molt satisfet de que el meu ofici, que la meva feina també m'ajudi a aprendre tantes coses.